A Sant Cugat, la tradició del Nadal està marcada fortament per l'assassinat de l'abat Ramon de Biure l'any 1350. No obstant, aquest espai està ple d'elements iconogràfics, tradicionals, artístics, que ens parlen d'aquestes dates tan especials. Si ens acompanyeu, us convidem a descobrir-los. El claustre romànic del monestir de Sant Cugat conserva 144 capitells originals de finals del segle XII i alguns d'aquests capitells mostren temes directament relacionats amb el Nadal. Segurament el més emblemàtic de tots és aquest que tenim aquí davant, just enfront de la sala capitular, de l'antiga i original sala capitular d'aquest monestir. El tema més important protagonista és l'Epifania, és a dir, la visita dels Mags d'Orient que descriu Mateu al seu Evangeli. Mateu parla en grec i ens diu uns magoi, és a dir, uns mags, uns astròlegs, uns astrònoms, que ofrenen tres regals a aquest nen Jesús: or, encens i mirra. De fet, el capitell mostra perfectament aquest moment en el qual el primer d'ells inclina el genoll per oferir aquest regal que és l'or. Or perquè aquest nen és rei. L'encens serà perquè aquest rei també és un sacerdot. La mirra perquè aquest noi és un profeta. Són tres regals altament simbòlics que estan presents en aquest capitell i que estan sent observats per un Sant Josep que està amb aquesta actitud de preocupat, d'inquiet. És normal, ell encara no sap com ha passat això, no? Com la seva dona ha tingut un nen. Aleshores, aquest gest de la mà col·locada d'aquesta manera implica preocupació. Sabem pel relat evangèlic que després Josep tindrà un somni en el qual un àngel li revelarà quin és l'origen d'aquest nen, però de moment el tenim aquí preocupat. Al costat d'aquesta figura del Josep preocupat tenim, en realitat, l'origen de tota aquesta història, que seria l'Anunciació, on l'arcàngel Gabriel li diu a Maria que serà la mare del Messies. I a la part posterior del capitell trobarien ja el naixement del nen Jesús acompanyat del bou i de la mula, elements que no formen part del cànon evangèlic però que formen part de la tradició. De manera que aquí al monestir tenim una mena de síntesi entre tradició iconogràfica, tradició literària i cànon evangèlic. Tot això ho combinen perfectament els monjos, que recordem són l'elit intel·lectual d'aquella època i que mostren, no només amb l'arquitectura i l'escultura, sinó també amb la seva litúrgia, tot el coneixement profund del cor del Nadal. No només el folklore, no només el costum, sinó allò que fa essencial aquesta festa que té a veure amb el renaixement de la llum. Certament, tota la vida dels monjos està pensada per ser una vida espiritual i una vida de treball. Tota la seva arquitectura, tot el seu art, totes les seves costums estan dissenyades per afavorir la contemplació i la vida interior. La regla de Sant Benet s'encarrega precisament d'això, de que fins i tot l'alimentació dels monjos tingui a veure, tingui algun tipus de relació amb la vida espiritual. El monjo menjava un cop al dia, dos, segons quines èpoques, aquí, a l'antic refectori del monestir de Sant Cugat, l'antic menjador. Menjaven tots en absolut silenci. Només un monjo podia parlar i era el monjo que llegia la paraula divina. La idea és molt senzilla i molt poètica. No només t'alimentes corporalment per la boca, sinó que t'alimentes per l'oïda, escoltant la paraula de Déu. Hem de dir que l'Advent, el temps previ al Nadal, era un temps de penitència, de manera que el monjo, quan arribava aquí amb els seus germans per menjar, realment tenia una dieta molt frugal. Sant Benet de Núrcia, la seva regla, ja deixa clar que el monjo ha de menjar coses vegetarianes, coses senzilles, i a l'Advent aquesta dieta és més estricta encara, més austera. Però quan arriba el Nadal s'introdueixen ja plats que sí que són més festius, més agradables, més saborosos. Mengen fins i tot morterol. Què és el morterol? El morterol d'entrada és una antiga recepta que porta carn i està mesclada amb greix animal. Això és una mica estrany, doncs els monjos en principi són força vegetarians. Però sembla ser que existia una mena de recepta alternativa vegetariana que estava feta a base d'arròs i llet d'ametlles i coses així. Segurament era aquesta la que menjaven els monjos, tot i que no podem estar segurs. El que sí que estem segurs, seguint el costumari de Sant Cugat del segle XIII, és que els monjos menjaven torrons. De fet, la paraula torró, terró, apareix per primera vegada al català en aquest costumari de Sant Cugat, escrit per Pere Ferrer al segle XIII. Ens trobem davant de la façana occidental de l'església del monestir. Es tracta d'una façana espectacular que presenta un rosetó gòtic enorme. De fet, és un dels tres rosetons gòtics més grans de Catalunya. Aquest rosetó i tota la iniciativa de la construcció d'aquesta façana ve del monjo obrer de la seva època, que ni més ni menys era el futur
Ramon de Biure, el futur abat Ramon de Biure, que va morir assassinat la nit de Nadal del 1350. La façana presenta més un altre element interessantíssim que ens recorda que tota l'arquitectura medieval estava pintada amb colors forts i brillants que potser ara pel gust de l'època nostra no serien molt agradables, però el timpà presenta precisament el tema que hem conegut en un capitell del 12, doncs aquí el tenim al segle XIV en forma de pintura. Es tracta d'una epifania, és a dir, una visita dels Mags d'Orient davant del nen Jesús, on entreguen també l'or, l'encens i la mirra, però que aquí té un component una mica més social, d'alguna manera. I és que aquesta ofrena dels reis a Jesús té un vincle amb l'ofrena que han de fer anualment el poble, la gent del poble, al monestir, que són els representants precisament de Crist aquí a la Terra. De manera que no només hi ha un aspecte espiritual i teològic, que és evident, sinó també un aspecte social en aquesta pintura que vam redescobrir l'any 2017 després d'una restauració. Com una mena de fantasma, ens ha acompanyat la història de l'assassinat de l'abat Biure. Doncs és normal, en aquestes dates, la història local recorda aquest esdeveniment i és quelcom a més molt, molt propi d'aquesta població, ja que tenim de fet una obra de teatre que es diu Pedra i Sang, que parla precisament d'això. Però parlem nosaltres de la llegenda, no només de la història. Aquí darrere tenim el gall de l'antic panell del cimbori de l'església, un gall que, diu la tradició, va cantar acompanyant les campanes just en el moment en el qual va ser assassinat a mans del noble de Cerdanyola, Saltells, l'abat Ramon de Biure. La tradició diu que les campanes i el cant del gall es va sentir fins i tot a Montserrat. I algunes versions de la llegenda van encara més enllà, dient que el germà de l'abat va sentir a Roma el cant d'aquest gall i va saber que el seu germà havia mort. La realitat és que aquest home assassinat no tenia cap germà i cap familiar o persona que estudiés a Roma, però recordeu que una llegenda és quelcom que s'ha de saber llegir. Nosaltres no tenim temps per desenvolupar la interpretació de la llegenda. De moment la deixem allà perquè la penseu, la mediteu i que quan vingueu aquí a la capella de Sant Benet podeu preguntar-vos amb el gall davant què és això de que un gall canti a mitjanit. La litúrgia del Nadal és quelcom fonamental dins d'aquest cicle. Es tracta d'un moment bàsic a la història del cristianisme i és que la llum del món, Crist, es fa present a la Terra. La llum que tot ho il·lumina pot néixer com una figura humana. I això és bàsic i s'ha de commemorar d'alguna manera especial, realment. I així passa a aquest monestir o a qualsevol altre. De fet, a les 8 hores litúrgiques típiques, quotidianes de la comunitat benedictina, es sumen 3 misses i aquestes misses inclouen aspectes molt interessants que ara no tenim temps tampoc de desenvolupar, però que sí volem assenyalar una cosa. I és que l'ofici de Maitines, un ofici nocturn, inclou un cant, que és Judici Signum, i que és una mena d'anticip, és una cosa prèvia al famós cant de la Sibila, que tenim sobretot a Mallorca, però també cada cop a més llocs. Aquest cant és fonamental des d'un punt de vista de la teologia cristiana. Doncs presenta una sèrie de personatges de l'Antic Testament que profetitzen l'arribada del Messias i que aquest Messias és Jesús. Però el més interessant és que també trobem personatges de l'antic paganisme, com la Sibila Eritrea, que també canta aquesta profecia de que el Messias arribarà i que serà Jesús de Natzaret. Trobo que aquesta és una bona cloenda del nostre periple nadalenc, on tenim una mena de diàleg ecumènic entre tradicions diverses que parlen de l'arribada d'aquest Messias que nosaltres podem interpretar, si volem, com l'arribada de la llum després de les tenebres. Gràcies per acompanyar-nos i fins una altra.